El Lleida Esportiu podria situar-se aquesta tarda en llocs de play-off si guanya el camp del Manacor i els seus rivals directes ensopeguen. L'equip considera, però, que això no és ara tan important com seguir sumant punts. El tècnic Emili Vicente, que compta amb les baixes d'Asier, Dani Pujol i Azparren, adverteix que el conjunt balear, tot i ser penúltim, no ho posarà fàcil. L'entrenador del Lleida espera un partit duríssim anar a Capellera de Manacor. L'equip de Xavier Ferriol busca desesperadament sortir dels jocs de descens i ansia una victòria que no arriba des del passat 11 de desembre. Les dues últimes derrotes obliguen encara més als balears a guanyar aquest dimecres a un Lleida que vol seguir viu en la lluita pel play-off. Amb 3 baixes de darrera hora i un rival amb ansietat per la victòria, Emili Vicente preveu un duel exigent. Tocarà molt sacrifici i molta concentració perquè ningú en aquell camp ha tret punts amb facilitat i és un rival que sabem bé que tenen molt amor propi, molt orgull, que tenen molta intensitat i són molt agressius en el joc i que es faran molt forts. Nosaltres sabem el que ens hi trobarem, crec que mentalment estarem preparats i tocarà picar pedra, esforçar-nos molt i cuidar molt bé tots els detalls. El Lleida sap que si guanya podria situar-se aquesta mateixa jornada en llocs de play-off. No és una obsessió, però sí que s'és conscient de que és en aquesta fase de competició quan es decideixen moltes coses i, sobretot, quan una victòria significa un pas de gegant. Ara ja tot és més transcendent i a més s'està veient que costa guanyar partits, no? Tothom pateix, tothom posa cara a l'encaixar gols, es fa difícil de marcar la diferència en els partits i ho hem de tornar a intentar i a veure si tenim aquest encert que vam tenir el dia d'Huracan i que en altres partits a fora de casa hem aconseguit. No? A més dels 3 lesionats, tampoc han viatjat Cheikh, Saife i Oriol Esteve. Per decisió tècnica, el Lleida podria sortir amb un 11 format per Víctor a la porteria, sobre Grau, Gerson, Pau i Barreda en defensa, Miqui i Jaume el doble pivot, Juanma i Jorge Jiménez a les bandes i Genís i Imaz com a homes més avançats. El maig es juga a Manacor a partir de les 7 de la tarda.